Bona tarda. La Generalitat dona sis mesos als bancs per posar en circulació els pisos buits. A partir d'ara, el govern català obligarà els bancs a rehabilitar-los, en aquells casos que faci falta, i donar-los sortida al mercat social. A Terrassa, l'Ajuntament té comptabilitzats 11.000 pisos buits. D'aquests, uns 2.500 estan en mans d'entitats financeres. Recordem que el consistori va ser pioner a tot l'estat en l'aplicació de sancions a les entitats financeres per donar sortida a aquests pisos. Ampliem detalls després de conèixer la resta del més destacat d'avui. Ho fem en el següent sumari. Ibèrica de Altavoces vol tancar el centre de producció de becarisses. L'empresa ha presentat un expedient d'acomiadament col·lectiu per al centenar de treballadors, la totalitat de la plantilla. Les penyes del Terrassa volen organitzar una col·lecta de diners diumenge. Amb aquesta iniciativa mostren la seva solidaritat amb la plantilla, que no ha cobrat la darrera mensualitat. La banda de Terrassa organitza el dissabte a l'Auditori un concert solidari pel projecte Sarasvati. Es tracta d'un projecte d'ajut als orfenats a l'Índia per crear una escola de música. La Generalitat ha decidit passar a l'ofensiva per posar en circulació els pisos buits que tenen els bancs. Els obligarà a oferir-los en lloguer social i imposarà sancions i expropiacions temporals a qui no ho faci. Terrassa és una de les ciutats pioneres a l'hora de pressionar els bancs pels habitatges buits. A la ciutat, com dèiem, hi ha uns 11.000 habitatges buits, uns 11.000 pisos buits, dels quals 2.500 són propietats d'entitats financeres canvis en el decret d'habitatge de la Generalitat. El govern català obligarà els bancs a arreglar i posar en circulació el mercat social als pisos buits. Si en sis mesos no ho fan, l'administració tindrà dret a quedar-se a la gestió de l'habitatge durant deu anys. També contempla sancions per a les entitats infractores que poden anar dels 3.000 als 90.000 euros. A més, les entitats financeres hauran de declarar els habitatges que tenen buits o ocupats sense contracte. D'aquesta manera, el govern crearà un registre per reforçar l'aplicació de l'impost. Una altra de les decisions anunciades és que la Generalitat tindrà preferència per comprar els pisos que les entitats financeres posin a la venda i evitar així que caiguin en mans de grans fons d'inversió internacional, coneguts com a fons voltor. Aquesta mesura s'aplicarà fins al 2021 a les 72 localitats amb més demanda. Cal l'alineació de, tot, de totes les administracions i el món local cal que es concentri, abans també ho dèiem una resposta, no tant en la producció, en la transformació de nou sol, com sobretot en el lloguer social. El govern en aquest sentit no pararem de generar mesures d'estímul. Aquest conjunt d'accions tindrà especial rellevància en una ciutat com Terrassa, on l'Ajuntament té comptabilitzats 11.000 pisos buits. D'aquests, uns 2.500 estan en mans dels bancs. El consistori va ser pioner a tot l'Estat en l'aplicació de sancions a les entitats financeres per donar sortida a aquests pisos davant la imperiosa necessitat social d'habitatge. L'Ajuntament de Terrassa ha obert ja un miler d'expedients, 200 dels quals s'han tancat perquè les entitats han cedit els pisos. A més, ha imposat una cinquantena de multes i continua impulsant iniciatives perquè els bancs ofereixin el lloguer social, aquells habitatges que porten més de dos anys sense ocupació. Malauradament, us hem de tornar a parlar del conflicte laboral de la fàbrica ibèrica de altavoces de Becarisses. L'empresa, finalment, ha presentat un expedient d'acomidament col·lectiu que afectarà tots els treballadors. Del centenar d'empleats, una vuitantena són terrassencs. La fàbrica ibèrica de altavoces de Becarisses tanca. L'empresa, especialista en la fabricació d'altaveus d'alta gamma i per a diferents marques de vehicles del grup italià Faital, ha presentat un expedient d'acomiadament col·lectiu per al centenar de treballadors que conformen la totalitat de la plantilla. L'empresa ha donat un permís retribuït per a 87 treballadors mentre que només una vintena treballen a la fàbrica. Els treballadors es reuniran divendres amb l'administrador assignat pel jutge només amb l'objectiu de poder negociar les millors indemnitzacions. La plantilla ja va denunciar al febrer la intenció de l'empresa de deslocalitzar la producció a Hongria des de l'agost, que tots els passos que donen sempre és en contra, sense saber res, ho presenten i, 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 ho veus després, i nosaltres tenim clar que ells no volen, no volen saber res. Vull dir, ells tenen molt clar on volen anar a guanyar els diners i on, on, on no els guanyen tant i ja no els interessa. Ara sí que és veritat que no té liquiditat, però és una, liquiditat, és una falta de liquiditat forçada dir, per l'empresa, que ens ha portat a aquesta situació. Els treballadors es van manifestar a finals del mes passat pel centre de Terrassa per forçar l'empresa a una negociació quan la direcció s'havia presentat a un concurs de creditors. Els treballadors, que dimarts que ve es reuniran amb l'alcalde, volen evitar que una empresa sanejada i sense deutes, com diuen es troba Ibèrica Delta Voces, vagi al fons de garantia social i que l'administració hagi de pagar els seus acomiadaments. Canviem de tema. El barri de Pòpola Nou Zona Esportiva guanya 30 noves places d'aparcament. L'Ajuntament ha ordenat l'aparcament del passatge que comunica el carrer de l'Ancianitat amb el del doctor Sisteré. Aquest dimarts s'hi pintava una trentena de places per a automòbils i una zona per a motocicletes. Avui dimecres ja es pot estacionar a les noves places. L'aparcament ja existia, però era de propietat privada i estava sense pintar i senyalitzar ara ha passat a ser de titularitat del consistori. L'actual president d'Esquerra Republicana a Terrassa, Carles Caballero, i el director del Centre Cultural, Pep Forn, seran els números 3 i 4 de la llista electoral d'Esquerra Republicana i el moviment d'Esquerres. Després de desvetllar divendres passat que l'exregidora socialista Carme Labòria aniria en el número 2, Ara s'ha fet públic els dos següents noms de la candidatura. Carles Caballero és treballador autònom en el sector de la distribució alimentària i actualment presideix el grup local d'Esquerra Republicana. Per la seva banda, Pep Forn, que es presenta a la llista com a independent, està actualment al capdavant del centre cultural però la seva trajectòria professional ha estat lligada durant molts anys a la desapareguda Caixa Terrassa. La seva trajectòria com a activista social i cultural també és força àmplia. Va ser, amb 22 anys, vicepresident de l'Associació de Veïns de la Maurina. Ha estat president de Minyons entre el 1993 i el 96 i entre el 2010 i el 2011. Forn també ha estat un dels impulsors del Pacte pel Dret a Decidir. A parlar de solidaritat catalana que fa una crida a participar de la seva llista a les eleccions municipals. A partir d'aquest mes, la formació que per segona vegada es presenta per governar la ciutat iniciarà un procés obert de primàries per escollir la llista dels 27 candidats a la llista. L'Agrupació Local de Solidaritat Catalana es presentarà a les pròximes eleccions municipals. A partir d'aquest mes, la formació que per segona vegada es presenta per governar la ciutat iniciarà un procés obert de primàries per escollir la llista dels 27 candidats. A Terrassa hem decidit obrir una, unes primàries obertes per decidir la totalitat de la llista, llavors volem i animem a tots els terrassencs que ho vulguin a participar. Tenim una, un correu electrònic precisament perquè ens enviïn la seva candidatura, ens expliquin què i per quin motiu volen participar, si creuen també en la independència o què els inspiraria perquè Terrassa estigui una nostra, la nostra candidatura. La formació independentista va fer una roda de contactes amb d'altres formacions sense resultats positius, una possibilitat que queda oberta per al futur. Nosaltres no hem tancat les portes mai, o sigui, estem sempre oberts i creiem en el diàleg com a tal. Eh, bueno, no hem tingut fruit, però això no vol dir que no puguem treballar amb col·laboracions mútues sempre i quan s'escaigui convenient. L'agrupació, que en sis mesos ha treballat vuit mocions a l'Ajuntament, fa una crida a la participació a les més de 300 persones del seu entorn o al gairebé miler de ciutadans que els va donar suport a les últimes eleccions. Xuma Peralta continua a la presó i de moment no s'ha produït cap moviment en referència a una possible venda de la societat anònima. Cristina València, gerent del Terrassa i mà dreta de Peralta, està, ha estat aclarant davant del jutge que porta el cas Fermín Otamendi. Avui dimecres sembla ser el dia en què es donarà una resposta a Jesús Fernández, que també ha escoltat ofertes per la compra del club. Que, qui sí s'està movent eh, són les penyes del Terrassa Futbol Club, que preveuen organitzar una col·lecta diumenge segons han fet oficial en un comunicat. Les penyes, en un acte de solidaritat amb la plantilla, demanen als socis i simpatitzants que acudeixin a l'Olímpic per donar suport en el partit contra el Vilassar i que col·laborin econòmicament per ajudar jugadors, entrenadors i auxiliars que no han cobrat la darrera mensualitat. Per aquesta raó es col·locaran urnes a les taquilles de tribuna i de preferent. La recaptació serà després lliurada a un membre de la plantilla. Es calcula que la mensualitat dels 21 jugadors i l'estaf tècnic puja més de 10.000 euros. No deixem el futbol, però parlem de categoria juvenil. El Javac va estar a punt dissabte de retrobar-se amb la victòria al camp de la Pobla de Mafumet, escenari del partit que va enfrontar els de Rafa Bermejo amb el gimnàstic de Tarragona. Al final, però, els agrencs no van passar de l'empat a un gol. El Javac va aprofitar les poques ocasions de gol que hi va haver en aquest partit i es va avançar als 11 minuts amb un cop de cap de Max. Els terrassencs van gaudir de més oportunitats per ampliar el marcador, però no va ser així i el gimnàstic ho va aprofitar per empatar en temps afegit mitjançant a l'eix. L'empat manté el Javac en última posició a la divisió d'honor juvenil amb 15 punts a 10 de la salvació quan queden només 5 jornades per al final, dissabte el conjunt de Rafa Bermejo rep el segon classificat, l'Adam. Una nova derrota combinada amb el que faci cisia llei d'esportiu podria condemnar matemàticament el Javac al descens de categoria. Parlem ara de waterpolo, tres jugadors del Club Natació Terrassa, Ivan Gallego, Sergi Mora i Fran Sánchez han estat convocats amb la selecció espanyola. El combinat de Gavi Hernández afronta la setmana vinent la cinquena jornada de la Lliga Mundial contra Rússia i per això ha inclòs els tres jugadors del natació en la llista de 14 jugadors. La concentració prèvia a aquest partit tindrà lloc a terres russes, concretament a Volgograd, a partir d'aquest dijous. El partit de la World League tindrà lloc el dimarts 17. El Canoe, amb quatre jugadors, és l'equip que porta més membres a aquesta llista, seguits del Club Natació Terrassa i de l'Atlètic Barceloneta, amb 3. No deixem l'àmbit aquàtic, parlem ara de natació. Excel·lent acollida del Club Natació Terrassa a la novena edició del trofeu Club Natació Sabadell, disputat el passat cap de setmana. Una competició que serveix de banc de proves per a molts nadadors de cara al Campionat d'Espanya de finals de març. El Club Natació Terrassa es va penjar 14 medalles, dues d'or, nou de plata i tres de bronze, al è trofeu Club Natació Sabadell, quarta prova del circuit català Gran Premi Diputació de Barcelona, disputat el passat cap de setmana. El Natació va assolir dues victòries. Héctor Monteagudo es va imposar en els 50 metres braça i va arrodonir la seva actuació amb una medalla de plata al 100 braça. L'altra medalla d'or va recaure en Juan Francisco Segura, primer als 100 metres lliures. El nedador madrileny, a més, va obtenir la plata en dues proves més, el 50 i el 100 metres d'esquena. L'equip agarenc va comptar amb tres nedadors més que van repetir presència al podi. Carmen Herrero va penjar-se dues medalles de plata, el 50 metres lliure i el 50 papallona, i un bronze al 100 lliures. Per la seva banda, Carla Campo va fer metall en les tres distàncies de papallona, plata al 100 i 200 i bronze al 50. Així mateix, Albert Puig va fer-se amb la plata al 50 i 100 metres papallona va completar aquesta excel·lent collita de metalls Elisabet Arpal, tercera als 200 metres estils. Creo que todo ha ido bastante bien, el rendimiento podemos decir que ha sido, ha sido correcto y aunque en algunos casos quizá es la marca, ¿no? que es un poco eh, somos siempre un poquito esclavos en este deporte de, de la marca, no del crono, aunque en algunos casos no haya sido muy satisfactoria, para el momento en el que estamos y buscando la parte técnica que queríamos, y, sí que estoy contento. Así que el rendimiento yo creo que en la mayoría de los casos ha sido, ha sido positivo. Aquesta prova és, doncs, un rodatge més per als nedadors i nedadores de cara al Campionat d'Espanya de finals de març. Parlem ara de bàsquet, un triomf i dues derrotes. És el balanç dels tres equips terrassencs que militen a la primera catalana de bàsquet. El Club Natació Terrassa va sumar diumenge la cinquena victòria consecutiva després de guanyar a la pista del tercer classificat, el Bedruna Gràcia, per 70 a 81. Els de Jordi Sociat són quarts ocupant plaça de promoció de Qui veu com les opcions de salvació s'esvaeixen cada cop més és l'esfèric. Diumenge, L'equip d'Eduard Villar va sumar una nova derrota, la 18a de la temporada, en caure a casa contra el Club Bàsquet Valls. Els visitants que lluiten per pujar a Copa Catalunya van ser molt superiors, com ho demostra el marcador final, 49 a 74. L'Esfèric va fer un bon inici de partit amb un parcial de 6 a 0 de sortida, però a poc a poc el Valls va demostrar tenir un ampli ventall de recursos ofensius. El segon quart ja va marxar de 14 punts, una diferència que es va anar incrementant en els dos últims períodes. Els de la Sagrada Família, que ocupen plaça de descens directe, ja estan a quatre victòries de la permanència. També va perdre el Sant Pere a la pista del Tarragona per 74 a 67. El conjunt de Xavi Camacho ocupa la setena posició. I en categoria femenina no hi van haver bons resultats. La JET va caure a Reus i es complica la permanència a la Copa Catalunya. A la primera catalana, el natació va saldar amb una victòria i una derrota a la doble jornada que afrontava, mentre que la JET B continua sense conèixer el triomf. La joventut esportiva a Terrassa segueix sense conèixer la victòria a la fase de permanència de la Copa Catalunya. Dissabte va perdre per 62 a 44, a la pista del líder del grup, el Reus Ploms. El conjunt que dirigeix Jordi Segura va quallar una notable primera meitat i va saber contrarrestar l'atac reusenc, el més potent d'aquesta fase. El descans només partia per 4 punts, 29 a 25. Un triple a Garenc només iniciar-se al tercer quart, encara impulsava més les opcions de victòria de la JET, però va ser llavors quan el seu rival va atibar del seu potent joc interior. Els punts de les pivots dels Reus van fer estralls en la defensa terrassenca, sense capacitat de reacció en el tram final del partit. Amb aquesta derrota, la JET es manté en sisena posició, ocupant plaça de promoció per a la permanència. A la primera catalana, el club Natació Terrassa i Instituts Odontològics va afrontar una doble jornada. Dissabte va caure per un punt de diferència 52 a 53 contra el Sant Andreu de Nazaret, equip que lluita per entrar en llocs de play-off descents. El partit es va resoldre en els darrers minuts, amb una última acció per a les de Vicente Gómez que no van poder convertir. Diumenge, en canvi, les agarenques van derrotar a domicili el Tordera per 53 a 74. Després d'aquesta doble jornada, el Natació ocupa la cinquena posició. Per la seva banda, la Jet B va perdre per 33 a 45 amb el Vilassar de Dalt i continua sense conèixer la victòria a la Lliga. En tenis taula, els amics de Terrassa van sumar diumenge a la setena derrota a la primera nacional després de perdre per 2 a 4 amb el Vic. El partit va estar marcat pel debut de les noves incorporacions del conjunt agrenc, però tot i així els amics no van poder forçar el partit de desempat contra un rival que lluita per poder adquirir una plaça per a la fase d'ascens. Ignasi Martínez va guanyar els dos punts per a l'equip terrassenc que ja té garantida la permanència a la categoria de forma matemàtica. De fet, els amics ocupen una més que notable quarta posició, quan queden quatre jornades per al final de la Lliga regular. Uns partits que serviran per donar entrada a aquests nous jugadors i així adquirir experiència a la categoria. El proper dissabte, els agrencs visiten el gimnàstic de Tarragona, equip que ocupa plaça de descens directe. I ara us hem de parlar de la banda de Terrassa. Crearà una escola de música en un orfenat de la Índia. Sarasvati és el nom del projecte i fa referència a la patrona de la música hindú. El pròxim dissabte, a partir de les 9 de la nit, a l'Auditori Municipal es farà el primer concert solidari organitzat per la banda de Terrassa. El pròxim dissabte, a partir de les 9 del vespre, a l'Auditori Municipal tindrà lloc el primer concert solidari organitzat per la banda de Terrassa. Es tracta d'un projecte d'ajut als orfanats de l'Índia per crear una escola de música. La idea és, en un d'aquests orfanats de la Índia, muntar una banda com, com la que tenim aquí a Terrassa, eh, petiteta, anar a començar amb una cosa petita, enviar instruments de segona mà cap allà, un pla de, de, de beques pels nostres estudiants per anar allà a la Índia els estius i, i d'alguna manera crear aquest vincle, aquest agermanament entre les dues ciutats eh, i, i, i sobretot que és molt important que això ho, ho engegui la banda de Terrassa però és obert a tots els músics de la ciutat de Terrassa. Núria Feliu, Carlos Gramaje, Albert Guinovart o Manu Guix són alguns dels músics que participaran en el concert de dissabte que enceta el projecte Sarasvati per millorar les condicions de vida dels nens dels orfenats. I com és un projecte 100% musical doncs vam decidir posar-li Sarasvati que és patrona de la música de les arts i del coneixement. L'entitat musical que ha presentat el projecte aquest dimarts al vespre a la Biblioteca Central vol donar l'oportunitat als nens de gaudir de la música i despertar la consciència solidària als joves terrassencs. Per impulsar aquest projecte, la banda de Terrassa col·labora amb la Fundació Joan Bonal, que té 300 centres de treball repartits en 30 països. Aquesta fundació va ser creada per les Germanes de la Caritat de Santana i té per objectiu l'ajut als col·lectius més desafavorits i facilitar-los la integració en la societat. Els bombers de la Generalitat celebraven aquest passat diumenge la festivitat del seu patró, Sant Joan de Déu, i a Terrassa ho feien amb l'acte tradicional de cada any a la mateixa seu del Parc de Bombers de l'Avinguda de Barcelona. El regidor de presidència, Juan Antonio Gallardo, assistia per delegació de l'alcalde al tradicional aperitiu de celebració del patró dels bombers. Dos dies abans, divendres, es va celebrar al recinte fidal de Sabadell l'acte central del cos. El bomber terrassenc Carles Bolde va ser guardonat amb una medalla d'honor de plata per un servei considerat excepcional per rescatar, estant fora de servei, dues persones, pare i fill, que estaven a punt d'ofegar-se en una platja de la Costa Daurada. El Premi Ciutat de Terrassa ha continuat aquest diumenge amb una nova funció. Ha estat amb l'obra Covejant el genet, de Josep Maria Simó, a càrrec del grup escènic de Navàs. Es tracta d'una obra d'intriga en la qual la trama principal es mou sota uns paràmetres concrets. Aquests no són altres que el plaer que proporciona a determinats éssers humans poder aplicar els sentiments de venjança i cobdícia. A partir d'uns plantejaments es poden veure uns personatges marcats pel seu passat, que manifesten els seus sentiments i les seves passions en el marc de la rutinària vida en solitud de dues persones entrades en anys. La propera representació del Premi Ciutat a Terrassa de Teatre serà diumenge vinent, 15 de març, a les 6 de la tarda, a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere, amb l'obra El nom de Mathieu de la Porte, i Alexandre de la Patelier a càrrec de l'agrupació teatral del casal de Calaf. No sé si ho doncs bé, amb teatre arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Poden seguir, com sempre, a l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.